Molt bé, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies a la directora de l'escola i al director acadèmic d'aquesta jornada per convidar-m'hi. Una jornada, la d'avui, en la que tractarem sobre la intervenció administrativa davant de la comunicació prèvia i la declaració responsable. L'any 2006, com s'ha dit, arriba la Directiva de Serveis, que aposta de manera rotunda per la liberalització i per un nou model d'intervenció, al centre del qual deixa de constituir-lo l'activitat de control previ de l'administració. Com diuen els autors de dret administratiu, com diu la doctrina, es produeix un canvi d'eix vertebrador del sistema, de manera que es deixa que els particulars iniciïn sense gaires entrebancs les seves activitats, però assumint com a contrapartida una responsabilitat fins ara inaudita. D'aquesta manera és com dues tècniques, com són la comunicació prèvia i la declaració responsable, amb una utilització bastant residual en el nostre ordenament i en molt poques ocasions que havien servit com a substitutòries de la llicència, es reinventen i s'erigeixen en el nou model successor, que és el model de control a posteriori. L'àmbit d'aplicació d'aquestes dues tècniques s'ha extès a través de diferents lleis més enllà del que són les activitats de serveis, però això no ha anat acompanyat d'una major concreció o desenvolupament de la seva pròpia definició o el seu règim jurídic, o per almenys no ha estat proporcional a la importància que tenen actualment aquestes dues tècniques. El que avui ens centrarem en aquesta primera ponència és en els aspectes procedimentals de comunicacions prèvies i declaracions responsables, partint de la base que tots coneixem ja els trets generals del que és el concepte, el que és la definició i la naturalesa jurídica d'aquestes dues figures. A manera de recordatori, sí que vull parlar de dos aspectes, molt breument. En primer lloc, comunicacions i declaracions són actes del particular. Si recordeu com les defineix la llei de procediments, en concret diu que són documents que presenta el particular. Per tant, en primer lloc, són actes del particular i, en segon lloc, representen el compliment d'un deure de tipus formal. Quin és el punt de partida d'aquesta afirmació? El punt de partida és que cal entendre que les activitats que estan sotmeses a comunicació i declaració són activitats liberalitzades, en el sentit de que no requereixen un títol administratiu, un acte administratiu, una autorització administrativa per produir els seus efectes. La sola presentació de la comunicació i la declaració és l'única càrrega perquè es produeixi aquest efecte habilitant de l'activitat. Per això diem que constitueixen un deure de tipus formal, la presentació de comunicació i declaració. I la imposició per part de l'administració d'un deure, en aquest cas positiu, de fer, és una tècnica d'intervenció de limitació de les activitats dels particulars. Per això s'inclou en el 84 de la llei de bases, juntament, com sabeu, amb l'activitat de control posterior de les activitats. En el que tractarem de donar contingut avui és a què significa aquest deure formal pel particular i per l'administració com pot modular o com pot controlar el compliment d'aquest deure formal. Tenint sempre present que la presentació de comunicacions i declaracions no atorga cap seguretat de que l'activitat està complint amb el dret. Per tant, és necessari aquest control per part de l'administració. I el que farem és distingir tres moments procedimentals. Aquest és l'esquema de la intervenció que farem avui. El primer moment procedimental és el moment anterior a la presentació de la comunicació i la declaració. I aquí distingirem l'activitat que ordena les relacions entre administrat i administració, parlarem de les consultes i altres actuacions prèvies, i l'activitat que ordena les relacions entre l'administrat i altres subjectes privats. El segon moment procedimental, el moment de presentació de la comunicació. Veurem el deure de l'administració de proporcionar models al ciutadà, lloc de presentació, possibilitat de representació en el moment de presentar comunicacions i declaracions i l'eficàcia immediata d'aquestes dues tècniques. I per finalitzar, el darrer moment procedimental és un cop presentada la comunicació i la declaració, que és el procediment administratiu en sentit estricte. I aquí distingirem dos tipus de control
que pot exercir l'administració: el control documental i el control material o substantiu, tenint en compte que el control material o substantiu serà objecte de la ponència del doctor Alfredo Galán, que parlarà sobre responsabilitat de l'administració. En relació a això últim us donaré només unes quantes idees. Anem pel primer moment, que és el moment anterior a la presentació de comunicacions i declaracions. En el primer epígraf, l'activitat que ordena la relació entre administració i administrat. S'observa aquí una potenciació de la tasca, de la labor d'informació prèvia de l'administració. És a dir, l'administració està obligada a resoldre les consultes o les peticions d'informació que se li plantegen, els dubtes que pot tenir el ciutadà, l'interessat, i a oferir una interpretació dels requisits aplicables a les activitats, per tal que el particular efectivament iniciï de manera correcta les pròpies activitats. Des d'una altra perspectiva, això es pot veure com un augment dels requisits extres dels tràmits que són necessaris abans de la presentació de la comunicació i que en molts casos constitueixen autèntiques càrregues per l'inici d'aquest dret, perquè el poden condicionar. L'administració pretén amb tot això, amb aquesta activitat, amb aquesta potenciació de l'activitat d'informació, en primer lloc garantir el sotmetiment de les activitats al dret i també evitar costos innecessaris per l'execució de projectes i altres activitats que pugui dur a terme el particular. Pel que fa a les consultes, no trobem un procediment general de regulació de les consultes, el que fa que se'ns puguin plantejar dubtes en relació a la pròpia naturalesa de les consultes, si són vinculants o no, davant de quin òrgan, els terminis, etc. En qualsevol cas, el titular pot, i en alguns casos ha de fer-ho, perquè hi ha normativa, sobretot normativa local, ordenances que estableixen l'obligatorietat de plantejar consultes a l'administració abans d'iniciar una activitat sotmesa a comunicació, pot sol·licitar en l'òrgan municipal informació relativa a diferents extrems. Prèviament a això, ha hagut de proporcionar una memòria descriptiva de l'activitat o, per almenys, dades suficients sobre l'objecte de l'activitat i l'emplaçament, i en base a aquestes dades que proporciona el particular, l'administració ha de resoldre la consulta, en base a les dades que presenta i els propis termes de la consulta. Sobre què pot consultar el particular? Sobre molts extrems. Els més comuns són el principal, quin és el règim d'intervenció aplicable a l'activitat que pretén iniciar, la compatibilitat de les instal·lacions o de l'activitat amb el planejament urbanístic, si és necessari l'obtenció d'algun tipus d'instrument de protecció ambiental, com pot ser una avaluació d'impacte ambiental, si una modificació que pretén dur a terme té caràcter essencial o no i, per tant, quin és el règim aplicable en aquesta modificació, etc. Els terminis els estableix cada norma, els terminis de resolució de les consultes. A vegades fins i tot no és un sol termini, és a dir, en funció del tipus d'informació que es sol·licita, la pròpia administració ja diu que el termini serà un o altre. I, en qualsevol cas, la manca de resolució d'aquesta consulta per part de l'administració en el termini establert no impedeix que el particular pugui seguir amb el procediment, pugui presentar la comunicació o la declaració. Tot i que això hi trobem alguna excepció. La informació que proporciona l'administració pot generar expectatives legítimes, raonables en el particular sobre quin és el correcte funcionament de la pròpia administració. La doctrina entén que la resolució de consultes constitueixen actes administratius, en concret actes administratius de judici, clarificadors de drets, que si bé no tenen la nota d'executivitat dels actes, sí que poden incidir en les conductes dels particulars. És per això que ja una part de la doctrina, alguns autors que estan tractant aquests temes de comunicació i declaració apunten la necessitat d'establiment de responsabilitat patrimonial de l'administració per les respostes que donen a les consultes. Evidentment, sempre que es compleixin els requisits perquè pugui néixer la responsabilitat de la llei 3092. Pel que fa a la informació que s'ofereix en les consultes urbanístiques, ja és reiterada la jurisprudència que estableix aquesta responsabilitat patrimonial de l'administració, quan hi ha un error en
en la resolució d'aquesta consulta i el particular, en base a la informació que li proporciona l'administració, du a terme determinat projecte que es veu frustrat i per tant se li produeix un dany. Però això en les consultes urbanístiques, no en la resta de consultes. A més, la regla general és que el resultat de les consultes no és vinculant per la pròpia administració. Aquí trobem ja alguna excepció, us la volia significar perquè em sembla interessant. A la Llei d'Activitats Classificades i Espectacles Públics de Canàries, que diu que preveu la responsabilitat patrimonial de l'administració per la resposta a les consultes més enllà de les de tipus urbanístic, i a més diu que l'alteració per part de l'administració dels criteris o dels requisits fixats en una consulta no només s'ha de motivar, sinó que podrà donar dret a indemnització en el particular que hagi fet unes despeses inútils com a conseqüència del canvi de criteri de l'administració. I com a correlatiu, exonera de tota responsabilitat sancionadora en el particular per les actuacions que ha dut a terme seguint el que establia la consulta. Dins d'aquest primer moment i dins del primer apartat, les relacions que ordenen activitats que ordenen relació administració i administrat, us he posat aquí altres actuacions prèvies. Què vull dir amb això? Que el particular, en la major part de casos, abans de presentar la comunicació, haurà hagut de dur a terme, a més, altres actuacions prèvies que també suposaran una relació amb l'administració actuant o amb administracions d'àmbit superior i que determinaran l'èxit de la presentació de la comunicació o la declaració. L'èxit i, per tant, l'eficàcia immediata d'aquestes tècniques. Abans de presentar davant de l'Ajuntament, davant de l'administració, la comunicació o la declaració, pot ser requisit previ diverses coses. Haver obtingut altres títols habilitants, per exemple, autoritzacions sectorials, autorització sanitària, o haver hagut de presentar altres comunicacions prèvies o declaracions responsables en matèria urbanística. També es pot haver sotmès o es pot demanar que es sotmeti a un instrument de protecció ambiental com pot ser una avaluació d'impacte ambiental, que hagi obtingut certs informes de tipus ambiental, urbanístic, sanitaris i fins i tot el pagament de la taxa. Són requisits previs a la presentació de la comunicació. Us poso dos exemples. El primer, quan d'acord amb la llei s'estableix una declaració o una comunicació per donar inici a una activitat i a més una avaluació d'impacte ambiental, el comú és que no es pugui presentar la comunicació o la declaració fins que no s'ha obtingut l'avaluació d'impacte ambiental, a més que s'ha d'acreditar, entre altres, a través de la publicació en el butlletí oficial de la resolució corresponent. I un altre exemple, en cas d'obres o instal·lacions que no requereixin d'una llicència urbanística ni d'una comunicació urbanística, a vegades les normes estableixen que han d'acompanyar, en aquest cas a la comunicació ambiental, un informe de compatibilitat urbanística de l'Ajuntament. Doncs bé, un resultat negatiu o desfavorable d'aquest informe de compatibilitat urbanística impedeix la presentació de qualsevol instrument de protecció ambiental que faculti l'inici de l'activitat, entre altres, evidentment també una comunicació ambiental. Tots aquests documents, autoritzacions, informes, justificants de pagament constitueixen documentació obligatòria. I dins la documentació obligatòria, les ordenances comencen a distingir molt clarament el que és la documentació administrativa i el que és la documentació tècnica. Dins de l'administrativa, què trobem? Dins de la documentació administrativa trobem la pròpia presentació de la declaració o la comunicació en el model normalitzat, més l'acreditació de la personalitat del qui el presenta o del seu representant, això ho veurem més endavant, i tota aquesta sèrie de documents que acabem de veure. Això és la informació o la documentació administrativa. I la documentació tècnica la constitueix el dictamen tècnic favorable, emès pels tècnics competents o entitats acreditades, amb informació sobre l'objecte de l'activitat i l'emplaçament. Aquesta separació entre el que és documentació administrativa i el que és tècnica no és purament formal. Què vull dir amb això? Vull dir que he trobat ja bastantes ordenances que estableixen expressament, ja s'entén que seria així, però ho diuen de manera expressa, fan un establiment de responsabilitats, de manera que el titular de l'activitat el responsabilitzen exclusivament de la documentació administrativa
i en els tècnics competents o entitats col·laboradores que participin en la certificació de les activitats els responsabilitzen de la documentació tècnica. I això ens porta en aquest segon moment del primer apartat, que és les relacions entre administrat i altres subjectes privats. El punt de partida d'aquesta relació és novament el que us deia al principi, la premissa de que les activitats sotmeses a comunicació estan liberalitzades en el sentit de que obtenen la seva legitimació ex lege, per la pròpia llei. No cal un acte administratiu habilitant. Per tant, es poden iniciar aquestes activitats immediatament després de presentar la comunicació, però sempre que es compleixin dos requisits. Primer, que existeixi un autocontrol de l'activitat pel particular i que es presenti la comunicació i la documentació necessària segons la norma reguladora del procediment. Respecte a això últim, respecte a aquesta documentació, les normes estableixen que, a part d'acompanyar-ho de tota aquesta documentació administrativa que acabem d'esmentar, s'ha de portar també una sèrie de certificacions, documents tècnics firmats per subjectes privats, tècnics competents, entitats col·laboradores, que el que fan és certificar que l'activitat compleix amb la normativa. Compleix amb la normativa sanitària, ambiental, d'accessibilitat, de confortabilitat, etc. Per tant, és el particular el que ha de gestionar l'obtenció d'aquests documents, acudint per això en el sector privat habilitat. Però l'important, on volia arribar, és que és en aquests documents tècnics on es plasma el control previ de l'activitat. Aquest autocontrol que us deia que és un requisit previ a la presentació de comunicacions i declaracions. Per tant, sí que existeix un control de les activitats, sí que existeix un control previ. La diferència està en què ara no el realitza la pròpia administració, sinó que el trasllada la seva gestió en l'àmbit privat. I en aquest context és imprescindible destacar el paper de les entitats col·laboradores de l'administració, que són unes entitats que, com explicarà el doctor Font a l'última intervenció, poden actuar tant a càrrec del particular, amb aquestes funcions que us acabo de dir, de certificació de que les activitats compleixen amb la normativa, o a càrrec de l'administració, en un moment posterior, quan aquesta ha d'exercir les funcions de comprovació i control. I constitueixen un recurs important tant per administrats com per administració per la cobertura que els hi donen. En el cas de, si hi ha possibles perjudicis, traslladar-los en part responsabilitat per les activitats que certifiquen o les activitats que controlen. I amb això hem acabat el primer moment procedimental. Anem al segon moment, el moment de presentació de la comunicació i la declaració. L'administració, les administracions, diu el 71.5 bis de la llei de procediment, han de proporcionar models de declaració i comunicació. Parla de les administracions en general, per tant, en parla indiscriminadament i s'aplica a totes i, a més, és un precepte que té caràcter bàsic i això també fa que s'apliqui a totes elles. La principal obligació, doncs, és proporcionar models en l'interessat, en l'administrat. Llavors s'estableixen una sèrie de deures accessoris en aquest deure principal, que és que aquests models s'han de publicar, s'han d'actualitzar, això ha de ser fet de manera permanent, s'han de facilitar de forma clara i precisa o inequívoca, no recordo com diu la llei, i s'han de poder presentar presencialment o per via electrònica. L'actualització d'aquests models, la seva modificació normalment es produeix per resolució de l'alcaldia, això m'ho direu vosaltres després, i pot obeir diferents motius. Per exemple, una adaptació a les modificacions de la normativa sectorial que existeixi o simplement a la voluntat de l'administració de lliurar de càrregues al particular, d'agilitzar o de simplificar el procediment. Penso que és molt important en aquest context, més enllà de l'obligació que té l'administració d'establir un sistema de comunicació o declaració i de proporcionar models, un moment anterior a tot això, que és el moment d'analitzar sector per sector quines són les dades rellevants
que han d'aparèixer en aquests models perquè el control posterior que realitzi l'administració sigui realment efectiu. És a dir, que és important, des del meu punt de vista, la selecció de les dades rellevants per contribuir a millorar l'efectivitat del control posterior i fins i tot evitar danys i perjudicis de les activitats. Les dades que se sol·licitaran en els models dependran dels sectors, perquè cada sector protegeix uns interessos públics inspirant-se en diferents motius materials. I llavors aquí hi ha un aspecte que no sé si es resol o no es resol, però és la utilització del model, si és preceptiu o no. A veure, el 99% de les normes que jo he consultat, lleis i ordenances estableixen la utilització preceptiva d'aquest model. Comencen a haver-n'hi algunes, les més recents, alguna ordenança, i recordo, em sembla que és una llei de les Balears en matèria de joventut, que estableix que no és preceptiva, perquè diu que l'interessat podrà utilitzar els models de declaració responsable. Amb aquest podrà s'entén que l'administració admetrà un document lliurement configurat pel particular, sempre està clar que contingui les dades que ha de contenir, les dades que ja es proporcionen en els models. Penso que no s'ha de tancar la porta a la possibilitat que els particulars puguin no utilitzar aquests models, tot i que la utilització dels models els hi facilita, penso jo, l'existència i molt. I per últim, en relació a aquest deure de proporcionar models, també s'estableix en diverses normes la possibilitat de proporcionar informació complementària, tant pel propi particular com per la pròpia administració. Què vull dir amb això? Informació complementària pel particular, la possibilitat que aporti voluntàriament qualsevol tipus de document que completi aquesta declaració que presenta en el model normalitzat. Documents presentats voluntàriament que l'administració haurà d'admetre i tenir en compte en el seu moment. I a càrrec de l'administració també comencen a haver-hi ordenances, i em penso que, si no recordo malament, l'ordenança tipus de la Federació Espanyola de Municipis i alguna altra, que diu que l'administració, a més dels models, ha de proporcionar als particulars un document explicatiu que ajudi a complir correctament aquests models que proporciona, una espècie d'instruccions, però ja com obligatori. Lloc de presentació de comunicacions prèvies i declaracions responsables. La majoria, en aquest cas d'ordenances, preveuen que es pugui presentar en qualsevol dels llocs habilitats pel 38 de la llei de procediment. A més, a la seu electrònica municipal i a la finestreta única. Representació. Fins fa poc no se'n deia res de la representació, és a dir, de si era possible presentar una comunicació o una declaració a través de representant. Ara, moltes ordenances, les recents i també alguna llei, ja preveu la possibilitat de presentar-les a través de representant. I a més, ho preveuen en la pròpia definició de les comunicacions i declaracions, perquè diuen, quan fan la definició, diuen la declaració o la comunicació, per exemple, són els documents que presenta el titular o qui legalment el representi, etc. Per tant, ja es preveu la possibilitat d'actuar a través de representant. Eficàcia temporal de comunicacions. Com sabeu, comunicació i declaració permet amb caràcter general, des del moment en què es presenten, l'exercici d'un dret o activitat per temps indefinit. La possibilitat de limitar aquesta durada ho és en casos molt excepcionals, són uns supòsits que preveu l'article 7.1 de la llei Paraigües, però aquest mateix article estableix que l'establiment d'un període des que es presenta la comunicació o la declaració per iniciar no suposa una limitació temporal. No sé si m'he explicat gaire. És a dir, el termini màxim que es pugui imposar en el prestador de l'activitat per iniciar-la des que el presenta, és un termini que pot establir la normativa, no es considera una limitació temporal. D'aquesta manera, ja moltes normes locals estableixen aquest termini. Per exemple, si en 3 mesos el comunicant no ha iniciat l'activitat,
es considera que la comunicació i la declaració perden la seva eficàcia. Per tant, això és un supòsit de trencament d'aquesta eficàcia indefinida inicial que us dèiem. Trenca aquesta eficàcia perquè s'entén que es produeix la caducitat de comunicacions i declaracions. La caducitat s'acostuma a establir que es produeix, com és en caràcter general, només pel transcurs dels terminis i en el seu cas les pròrrogues que hagi pogut sol·licitar l'interessat, i només sorteix efectes aquesta caducitat si hi ha una prèvia resolució expressa de l'administració on s'hagi donat audiència a més en l'interessat. Totes les actuacions que es realitzin un cop declarada aquesta caducitat poden donar lloc a responsabilitat del particular perquè s'entén que està exercint una activitat sense comunicació prèvia o declaració responsable i, a més, per reprendre l'exercici d'una activitat, la comunicació o la declaració de la qual ha caducat, és necessari tornar a presentar una comunicació o una declaració. I amb això arribem al darrer moment procedimental, que és el posterior a la presentació de comunicacions i declaracions, el procediment en sentit estricte. Hem de recordar el que estableix aquí el 84 de la Llei de Bases, que diu que les administracions, les entitats locals, han d'establir els procediments de comunicació i de verificació posterior del compliment dels requisits precisos per l'exercici de les activitats. No és gens infreqüent la qualificació de procediment a les actuacions que segueixen a la presentació de comunicacions i declaracions. Però, des del meu punt de vista, és un procediment una mica sui generis. Per què us dic això? Perquè l'activitat, l'inici de les activitats avui és anterior al començament i a la finalització d'aquest procediment administratiu. Això significa que no es pot entendre mai que sigui un procediment, el que s'inicia després de la comunicació i la declaració, dirigit a obtenir una habilitació de l'activitat o un títol habilitant. No és aquest el sentit del procediment. El procediment que s'inicia, en qualsevol cas, és un procediment de control de les activitats, de control en sentit ampli. Quines actuacions es succeeixen després de presentada la comunicació i la declaració? Les normes, després de constatar sense excepció que l'inici de les activitats ho és sota l'exclusiva responsabilitat del titular o dels tècnics que signen part de tota la documentació, acostumen a ordenar, a configurar un procediment que té diferents fases. Hi ha una primera comprovació documental o formal de les activitats i una posterior activitat de control substantiu, de control material de les activitats. Anem pel primer tipus de control, el control documental. És important entendre'n la justificació de l'existència d'aquest control documental. La justificació és clara. En les activitats sotmeses a comunicació i declaració, l'administració no ha de resoldre sobre les pretensions o els drets del particular. No té aquesta obligació de resoldre. Per tant, l'administració en el moment de recepció de comunicacions i declaracions no entra en veure si aquella activitat compleix amb les normes, compleix amb la normativa sectorial. No fa aquest contrast en aquest moment. És a dir, el compliment dels requisits inherents a la legislació sectorial, els aspectes de fons de l'activitat es deixen per un moment posterior, en el moment d'exercici del control material. Només s'examina si s'ha complert, aquí és on volia arribar, amb el deure formal que imposa la normativa de que els particulars comuniquin a l'administració determinada informació sobre l'activitat. És això. El que s'examina amb aquest control documental és el compliment d'aquest deure formal de transmissió d'informació del particular cap a l'administració. Si aquest deure s'ha complert amb tota la seva extensió. Si s'ha presentat la comunicació amb totes les dades, amb tots els documents que estableix la normativa reguladora de cada procediment. També us he de dir que no hi ha una sola forma d'entendre aquest control documental. Es desprèn d'algunes normes que aquest control és previ a la inscripció en el registre de les activitats, o per almenys algun tipus de control documental. I en altres normes s'entén que és posterior en qualsevol cas a la inscripció en el registre.
Com que falta regulació del control posterior en general, ens trobem amb una disparitat absoluta de maneres d'entendre el control, d'existència o no de control documental, de com organitzar el control substantiu. Possibles resultats d'aquest control documental. Inscripció en el registre o petició de subsanació en el particular. Podríem dir que l'administració ha de registrar l'activitat, subjecte a comunicació o declaració, en diferents tipus de registres. D'entrada, en el registre de l'administració municipal, en els registres de l'Ajuntament. En algunes ordenances veiem que això, el registre, és un deure de l'òrgan que ha de complir en el moment en què observa que la documentació és completa. És a dir, després del simple control documental. En altres normes, com us deia, primer s'inscriu i llavors s'entra a veure el que manca, per dir-ho així, en la comunicació. En qualsevol cas, la inscripció no és un acte constitutiu. Què vull dir amb això? Només significa que és un acte de simple coneixement, de constància, per l'Ajuntament o per l'administració, d'activitats i de subjectes. No s'entra en la veritat, en la veracitat de les dades que es proporcionen. Només és a efectes de tenir constància de que existeix, per posteriorment poder organitzar un control substantiu de les activitats. A més, la legislació sectorial pot establir l'obligació d'inscriure o aportar dades en altres registres, en registres d'àmbit sectorial. Això ho ha de fer l'administració d'ofici, o si no es fa d'ofici s'ha de trametre les dades perquè l'òrgan competent procedeixi a la inscripció. Per exemple, no ho sé, en el Registre General d'Empreses Turístiques de Catalunya, si és que existeix, perquè em sembla que me l'acabo d'inventar. Quan la inscripció ho és en un registre autonòmic, a vegades s'estableix un termini per la pròpia administració local per procedir en aquest registre, que poden ser, no ho sé, 30 dies. Us dic això perquè hem de tenir molt present que no es pot supeditar l'inici de l'activitat a la inscripció en aquests registres. És a dir, l'inici de l'activitat, la llei diu que és des del moment en què es presenta la comunicació. Per tant, la falta d'inscripció en un registre no és obstacle perquè s'iniciï l'activitat, ni els tràmits relatius a la inscripció poden allargar o obstaculitzar l'inici d'aquestes activitats, perquè no és necessari aquest reconeixement per l'exercici dels drets. És a dir, no es pot condicionar l'eficàcia de comunicacions i declaracions a la inscripció en registres, perquè si es condicionés, suposaria que estaríem davant d'una inscripció que equivaldria a una autorització de l'activitat, i això està prohibit per la Directiva de Serveis, pel considerando 39 de la Directiva de Serveis. En moltes ordenances de la resta de l'estat espanyol, no penso que passi tant aquí a Catalunya, m'ho explicareu vosaltres després si tenim ocasió, s'estableix que la còpia de la comunicació presentada degudament segellada pel registre constitueix el que s'anomena toma de conocimiento. És un concepte que no apareix en les lleis, per tant penso que és de configuració municipal, apareixen a les ordenances, i estableixen aquesta toma de conocimiento o toma en conocimiento, s'afegeix a les ordenances immediatament que no constitueix això una autorització de l'activitat, només és la manera de tenir constància de la seva existència perquè posteriorment es pugui organitzar el control posterior, que diuen diferent de la potestat d'inspecció ordinària. És a dir, es tracta d'una espècie de justificant de rebuda, d'un acusament de rebuda de la presentació de la comunicació, que ha de quedar exposat en l'establiment, juntament amb la còpia de la comunicació presentada, i que si no està exposat, entre altres, constitueix una infracció lleu pel particular. A més, hi ha alguna ordenança que estableix que aquesta toma de conocimiento, toma en conocimiento, obliga a l'administració a iniciar d'ofici el procediment de control posterior. Seria el moment a partir del qual l'administració li comencen a comptar els terminis, en els casos en què s'hagi establert que hi ha un termini pel control posterior, per dur-lo a terme. Aquest és el sentit general que es dona en aquest concepte de toma de conocimiento. Ara bé,
Aquest nou concepte, en algunes ordenances, sobretot de caràcter ambiental, també fora de Catalunya, té un significat molt diferent en el que us acabo d'explicar, perquè és el resultat de l'activitat de control posterior o de control material de les actuacions del particular. És a dir, no s'expedeix en el moment de recepció de comunicacions i declaracions, sinó que és posterior a la intervenció que puguin fer els tècnics municipals de control sobre el compliment de la legislació de les activitats. D'aquesta manera, en aquestes ordenances que us dic, un cop presentada la comunicació, comença el termini per resoldre i notificar sobre l'adequació de l'activitat del particular a la legalitat. I aquest procediment que s'inicia, com tots, pot acabar de dues maneres. O bé amb la toma de conocimiento, és a dir, favorable per l'interessat, o de manera desfavorable amb un acte, amb un ordre de clausura de cessament de l'activitat que ja està en funcionament. I diuen aquestes ordenances que tant una resolució com l'altra posa fi a la via administrativa. A més, qualifiquen aquesta toma en conocimiento de títol habilitant de l'activitat. I com a títol habilitant després es regulen les formes d'extinció, les possibilitats de transmissió i fins i tot la seva obtenció per silenci administratiu positiu. Us en dono coneixement. Des del meu punt de vista, el control posterior així entès és un error perquè constitueix una legitimació ex post d'aquestes activitats, per tant és redundant, és innecessària, i l'acte en què desemboca tot aquest procediment, que és la toma en conocimiento, en una pseudollicència. Des del meu punt de vista està mal plantejat. Encara dins del control documental, possibilitat d'esmena de les sol·licituds. Existeix aquesta possibilitat, el control documental porta aparellada l'aplicació del 71 de la llei de procediment, que ofereix aquest termini genèric de 10 dies, en el cas que l'administració observi que és necessari completar o modificar alguna informació incorrecta en la documentació que l'interessat presenta. L'interessant en aquest punt és veure com moltes ordenances preveuen la suspensió de l'activitat durant el període d'esmena. És a dir, després del requeriment d'esmena, es preveu que l'activitat hagi de cessar fins que es produeixi aquesta esmena de la comunicació o la declaració presentada. Jo entenc, des del meu punt de vista, no queda del tot justificada aquesta suspensió de l'activitat tenint en compte la finalitat per la que s'introdueixen aquestes dues tècniques, que és eliminació de traves, agilització, simplificació, etc. Així, també ho comencen a entendre bastantes ordenances en les que només les deficiències considerades essencials fan que es suspengui cautelarment l'exercici de l'activitat fins que es realitzi l'esmena. Quan concorrin, seran essencials, diuen aquestes normes, quan concorrin determinades circumstàncies, en general que puguin afectar a la seguretat de persones, de béns, els interessos econòmics de tercers. Si no recordo malament, també ho preveu així, preveu un període d'esmena al projecte de llei de simplificació de l'activitat administrativa i preveu només la suspensió cautelar en cas que hi hagi un risc per persones, béns o el medi ambient. Entenc que és una opció molt més raonable que no pas acordar d'ofici i en tots els casos la suspensió de l'activitat. Molt més raonable i molt més proporcional en aquest context. El que està clar és que caldria definir el que s'entén per essencial o no, això és fonamental. En tot cas, si el particular no corregeix les deficiències en el període que atorga l'administració, això comporta el desistiment del que se li haurà advertit abans en la notificació del requeriment de subsanació, però si amb anterioritat a la notificació per la que se'l té per desistit procedeix a la subsanació de la documentació, no desplega efectes aquest desistiment. I entrem ja en l'últim apartat, que és el del control material o posterior en sentit estricte. Després del control formal, que és el que acabem de veure, amb els possibles resultats d'aquest control, l'administració durà a terme un control material o substantiu de les activitats.
sense perjudici que el professor Galan us expliqui amb més detall el control posterior, deixeu-me que us doni unes quantes idees. La idea de la que hem de partir, que ja l'he apuntat abans, és que el control posterior de l'administració, com s'ha d'articular o quin tipus d'activitats inclou, és un dels extrems més descuidats de tota la regulació del règim de comunicació i declaració, tot i aquesta posició central que ocupa en el nou model d'intervenció. Penso que això podria obeir també a una voluntat del legislador de donar marge de maniobra a les administracions, és a dir, de donar-los llibertat per organitzar i per exercir aquest control. Però és que la pròpia disparitat terminològica que s'utilitza en la llei de procediment i en la llei de bases de règim local ja porta molta confusió. Per exemple, el 39 de la llei de procediment parla de la possibilitat de l'administració de verificar, inspeccionar, comprovar. Això el 39. El 71 al·ludeix a les facultats de comprovació, control, inspecció. 84 de la llei de bases parla del control a posteriori de les activitats. Hi ha una utilització, una disparitat terminològica important en aquestes normes bàsiques. Penso, però, que d'aquests tres preceptes que us acabo de citar, el 39, el 71 de la llei de procediment i el 84 de la llei de bases, poden treure algunes conclusions. La primera és que entenc que és innegable la voluntat del legislador de singularitzar diferents actuacions administratives, perquè si no, no s'entén per què hauria de parlar d'inspecció, verificació, comprovació, control, com si fossin coses diferents. Ara bé, no obstant això, els límits del contingut de cada una d'aquestes expressions, per la pròpia proximitat semàntica entre elles i perquè no es defineixen en cap lloc expressament, la veritat és que porten a molta confusió. La segona conclusió que penso que es pot arribar és que totes aquestes expressions que hem esmentat tenen cabuda en el que podria ser una interpretació àmplia del control a posteriori, que és la que es desprèn del 84 de la llei de bases, on introdueix com a mitjà d'intervenció de les administracions el control a posteriori. Totes aquestes intervencions o expressions, cabrien en una interpretació àmplia del control a posteriori. És a dir, des del moment en què les activitats s'inicien sense un control de l'administració, qualsevol intervenció que realitzi l'administració tindrà necessàriament un caràcter posterior. I llavors, això ens porta també a la tercera conclusió que us volia comentar, que és que juntament amb aquesta interpretació ampla del que és el control a posteriori, en podem trobar una altra, una concepció més estricta del control a posteriori derivada del que estableix el 71 de la llei de procediment. Aquest article que distingeix entre la potestat de comprovació, control i inspecció. Essent així, el control posterior es pot entendre que ocupa una parcel·la diferent a la que ocupa la comprovació o la inspecció. És a dir, no és tant que tinguin una naturalesa diferent les activitats de control que les d'inspecció, però sí que hi poden haver diferències en com organitzar-les o els propis terminis d'organització d'aquestes potestats. I després d'estudiar moltes ordenances, penso que és la forma en què ho ha entès majoritàriament l'administració local. Després m'ho criticareu. La majoria d'entitats locals diferencien el que és comprovació, control i inspecció, de manera que la comprovació es refereix a aquesta comprovació de tipus documental que us deia, el control a l'activitat dels tècnics municipals d'entrar de ple a observar el compliment de la normativa, no només sobre el paper, sinó amb controls in situ, entre d'altres, essent un control que en moltes ocasions està sotmès a un termini des de la presentació que comença a comptar des de la presentació de les comunicacions i declaracions, i llavors finalment hi ha l'exercici de la potestat inspectora dins dels paràmetres habituals, és a dir, que obeeixi a una planificació general o una planificació específica que doni prioritat a determinats tipus d'activitats, a una denúncia d'un particular o, com sabeu, l'actuació inspectora en qualsevol moment pot ser exercida per l'òrgan competent. Abans d'acabar amb aquest punt us volia
comentar una curiositat d'una ordenança d'un municipi de Sant Cristóbal de la Laguna, perquè veieu la diferent manera d'entendre els controls. La manca de regulació porta a que tothom faci el que pugui, per dir-ho fàcil. I hi ha moltes maneres d'entendre els controls que pot realitzar l'administració després de la presentació d'aquestes tècniques. Aquest municipi de Sant Cristóbal de la Laguna, a Santa Cruz de Tenerife, 150.000 habitants. En l'ordenança, és una ordenança molt simpàtica, comença explicant per què el particular és responsable de les activitats. És a dir, s'estableix la responsabilitat dels titulars de les activitats i dels tècnics de les activitats. I tot seguit afegeixen que l'esmentada responsabilitat eximeix a l'administració de tot control sobre la veracitat dels documents, de manera que qualsevol control que realitza l'administració és exclusivament de presentació de la comunicació i que es presenten totes les dades. I aquí s'acaba el control de l'administració. O sigui, el que consideren obligatori en tot cas per l'administració equivaldria al que hem explicat, que és el control documental, aquest control inicial que no entra en la veritat del que es declara. I deixeu l'últim apunt, espero que tenir temps, no sé si m'he passat. Només voldria acabar fent un apunt sobre un supòsit concret, que és el supòsit d'exercici de les activitats sense presentació de la comunicació o bé presentada la comunicació però que hi hagi, com diu la llei, una inexactitud, falsetat o omissió de caràcter essencial. Això és un dels aspectes, són circumstàncies que es poden descobrir precisament en l'exercici de les activitats de control que té l'administració. Aquestes circumstàncies poden ser descobertes per l'administració en l'exercici de les seves potestats genèriques de control. Conseqüències. Quan succeeix això, quan s'inicia una activitat sense comunicació o declaració o quan existint aquesta comunicació té un vici d'aquests amb caràcter essencial. La principal conseqüència estableix la norma de procediment és que l'activitat ha de cessar, el cessament de l'activitat, des del mateix moment en què se'n té constància. I llavors hi ha una sèrie de conseqüències accessòries, diu, a més, a banda de responsabilitats penals, civils, administratives, de la possibilitat de restituir les coses a l'estat anterior a l'inici de l'activitat o exercici del dret i a que l'administració determini la impossibilitat de presentar una nova comunicació o declaració per un termini determinat. Aquesta última previsió s'està activant en les ordenances, ja moltes estableixen el període que ha de passar per poder tornar a demanar una comunicació, en algunes són 6 mesos, en els altres són 2 anys o 3. I pel que fa, volia destacar sobretot aquest segon supòsit, el cas de la inexactitud, falsetat o omissió. Partim de la base de que la comunicació ha estat convenientment presentada, però hi ha un vici en el seu contingut. La llei no distingeix entre incompliments que són molt diferents i que n'equipara la seva gravetat. És a dir, tracta igual una omissió que una falsedat o una inexactitud que una falsedat, prescindint de qualsevol element que l'ajudés a l'administració a distingir com podria ser la intencionalitat del particular. Afortunadament, aquesta manca de distinció en la llei sí que existeix, però clar, això ja és en un altre àmbit, no influeix en que això siguin circumstàncies que puguin donar lloc al cessament en el moment de l'establiment de les responsabilitats sancionadores. Sí que les ordenances estableixen una responsabilitat diferent si es tracta d'una omissió o d'una falsedat. Sempre més greu una falsedat. Per tant, les disposicions sancionadores sí que modulen aquests incompliments. En qualsevol cas, els vicis han de ser amb caràcter d'essencials. I això és important perquè la clau està en com el legislador sectorial, el legislador autonòmic, ho entengui, és a dir, consideri una omissió o una inexactitud amb caràcter essencial. Entenc, des del meu punt de vista, cal que això es concreti en les normes, cal especificar en les normes el que esdevé un vici essencial i, en segon lloc, penso que s'ha de reservar per omissions o inexactituds que siguin en realitat susceptibles de produir algun risc, perquè si no ens podrem trobar amb l'absurd, per dir-ho així,
de que la mesura de tancament d'una activitat no resulti proporcional a les circumstàncies que concorren per una mala configuració del que s'ha d'entendre com un requisit essencial o no. I per tant es vulneraria la seguretat jurídica si es deixés a una interpretació més o menys oberta del que és el concepte d'essencial i el que és el concepte d'accessori. Ha d'haver-hi tràmit d'audiència previ a l'adopció d'aquesta mesura de cessament. El 71 de la llei de procediment prescindeix de qualsevol al·lusió a cap tràmit d'audiència ni l'existència d'un procediment previ, d'esmena ni de comprovació. La normativa autonòmica, la llei catalana de procediment, sí que ho preveu aquest tràmit d'audiència, va ser de les primeres. A darrere de la nostra han vingut tota una sèrie de normes sectorials que també preveuen aquest tràmit d'audiència. I què en diu la jurisprudència? S'ha manifestat sobre això als Tribunals Superiors de Justícia en relació al supòsit concret d'inici d'activitats sense comunicació o declaració, que són les activitats considerades clandestines. El tancament d'activitats sense comunicació i declaració. Preveuen efectivament la necessitat d'un tràmit d'audiència i qualifiquen en aquesta mesura de tancament, de cessament, com una mesura cautelar, previ tràmit d'audiència, que no té naturalesa sancionadora. Aquesta qualificació de mesures com a mesura cautelar a la mesura de cessament fa que ens puguem plantejar quina és la naturalesa d'aquesta mesura. Bàsicament hi ha dues opcions, que són dues opcions que es veuen reflectides en les normes que hem estudiat. Es pot entendre aquesta mesura com una mesura definitiva de policia administrativa o de restabliment de l'ordre jurídic conculcat, que seria limitadora de drets, no sancionadora, i en tant que la llei de procediment no diu que el tancament sigui definitiu, si s'entén com una mesura definitiva hauria d'haver-hi un tràmit previ d'audiència. Però la majoria de normes entenen que la naturalesa d'aquesta mesura cautelar és la naturalesa d'una mesura provisional de l'article 72 de la llei 30. Per tant, seria una mesura que no té raó de ser si no existeix un procediment posterior. En aquest cas, el lògic seria l'obertura d'un procediment sancionador, perquè recordeu que la no presentació de la comunicació o que contingui aquests vicis acostuma a considerar-se una infracció molt greu o greu, tenint en compte això que us deia de la distinció en si és omissió essencial o inexactitud. Per tant, si s'entén com una mesura provisional del 72, s'hauria d'iniciar un procediment posterior on, en qualsevol cas, hi hauria un procediment d'audiència. Tant en un supòsit com en l'altre, cal la motivació d'aquesta mesura, perquè així ho estableix el 54 de la llei de procediment, perquè s'han de motivar les mesures provisionals i els actes, com sabeu, que limitin drets o interessos legítims, i són recurribles, tant si s'entén que és una mesura definitiva, perquè és una mesura definitiva, i si és una mesura provisional, perquè sabeu que constituiria un acte de tràmit qualificat susceptible d'impugnació autònoma per ser lesiu de drets o interessos patrimonials legítims. I amb això tanco l'exposició amb aquest últim apunt sobre una de les possibilitats de detectar durant el control posterior la manca de presentació o una inexactitud essencial.